Què tal, com esteu? Benvinguts a una edició molt especial, edició número 80 del Gol Esport. I ara, vaja, m'heu enganxat llegint el diari de Girona amb aquest titular: Marc Medina salva un punt en el temps afegit. Doncs sí, en el minut 94, concretament en l'última acció del partit per la Mous Terrassa, Marc Medina va ficar la pilota al fons de la porteria, va marcar, atenció, el seu sisè gol i va salvar un molt bon punt davant d'un dels equips més potents de la categoria. Vaja, comencem aquesta edició número 80 del Gol Esport. Avui ja ho veurem, amb moltes sorpreses preparades. Hola, perdona, perdón. Hola, Ramón, ¿qué tal? ¿Qué tal? Quina il·lusió, aquí veure... No, ¿te puedes sentar ahí, por favor? Ahí, sí. Vale, es que es mi primera vez, ¿vale? No sé cómo va muy bien. Yo sé que me tengo que tirar aquí, ¿eh? Sí, tu com a casa teva, eh? Una sorpresa, majúscula, Bartolín, A ver, psicólogo, la verdad es que no estoy muy bien, ¿vale? No te veo mucho, pero yo, sí, no tengo pareja, ¿vale? Estoy soltero y vengo aquí a encontrar el amor, a ver si, ¿sabes? Me han dicho que me tengo que estirar, porque tu eres mi psicòlogo, no?, a partir de ahora. Vale, mira, sí, jo fins ara feia de presentador, però escolta, podem fer de... Sí, te voy a poner aquí. Dime que... Però escolta, Bartolín, jo tinc entès que tu vas anar al Got Talent de Telecinco. Allà no et va ajudar Risto Mejide i companyia a trobar parella o què? No mucho, la verdad, no, estamos tristes en casa. No sabemos, yo no puedo ir al cine con ninguna chica sexy y bueno, pues por eso estoy aquí, porque me han dicho que tú me puedes ayudar, porque tienes muchas fans. No et pensis, hi ha alguna fan pel DATV, però no sé. Si vols fem una crida, a partir d'avui, a cada programa, farem una crida aquí per trobar-te. Quin tipus de noia busques? Pues a mí me gusta mucho la niña de Rec, no sé si alguien la conoce. Aquí se puede ver mi número de teléfono. Ah, no és així, no? No és així. Potser sí, això el nostre director, Javi Bufet, escolta, doncs no sé. Però quines característiques ha de tenir aquesta xicota? Me da igual. Ha de tenir... Bueno, no, soy de pueblo, no soy así, no. Lo importante es cómo te conquiste, ¿no? Molt bé. Doncs bé... No, continúa con la entrevista. ¿Continúa? Sí, yo estoy aquí. Vale, estaba leyendo el diario, yo soy muy listo también, muy inteligente. Si vols llegir una miqueta el diari, Bartolín, Sí. Per cert, Bartolín, tu vas estar a la tribuna de l'estadi aquest diumenge, vas a veure el partit al Palamós, Sí, un personatge famós i il·lustre a la tribuna, Me gustó mucho, la verdad, porque al principio estaba todo el mundo, Terraza, pero después en el último momento, Ahí está. y el Palamós hace tasca, en el último minuto. Com cantaries tu, Bartolín, el gol de Marc Medina? A veure si en treus la feina, com cantaries el gol de Marc Medina, va? Palamós. Ya está, es que me emociono y... Sí, estàs fitxada, Estàs fitxada per Ràdio Palamós per cantar els gols, Fichado. És veritat, sí, fitxat. No, que está nerviosillo, Pórtate bien, Ramón, pórtate bien. Está nervioso. És que clar, a veure, tenir un personatge famós al Gol Esport és el primer personatge famós que tenim aquí, No, está nervioso porque es el programa 80. També. Vale, esto es importante, Sí, tant, I t'agraïm molt, Bartolín, que ens hagis visitat en el programa número 80, Y mi Nini. Com es diu? Nini, porque es que aquí donde la ves, ni estudia, ni trabaja. Vale. No, estamos con ella enfadados en casa, porque la gente, si no estudia, pues tiene que trabajar, tiene que tirar a la familia adelante. Yo la tiro a ella me tira a mí, a veces arriba, a veces... Bueno, no te voy a explicar lo que hacemos, después nos ponemos todo... Y esto no, me tengo que portar bien. Molt bé, doncs avui hem començat amb en Bartolín i el que fem és, començar de seguida amb més temes aquí al Gol Esport.
Muchas gracias. Doncs encetem aquesta edició tan especial dels 80 programes, no es fan cada dia aquesta xifra, no s'arriba als 80 programes, i avui ja ho poden comprovar amb una representació força important de la família de GATV, amb aquesta nova incorporació. Avui ens visita en Bartolín, de seguida continuem parlant amb ell, però saludem els nostres companys, a la Laura. Laura, què tal? Hola, com estàs? Felicitats també per la part que et toca per aquests 80 programes, que jo crec que tots plegats ens hem d'enorgullir d'això. El director de la GATV, Javi Buffer, que també va ser protagonista, Javi, a Ràdio Palamós amb l'entrevista. I amb l'home del bàsquet, amb l'Ernesto, que avui ens explicarà una victòria de l'equip de Xavi Sáez, que portava 2 partits perdent i va guanyar l'equip de Xavi Sáez. Ho dic perquè hem d'explicar... Sempre quan ve, porto de foto. No, molt bé. Sí, estem contents i, bueno, a poc, pas a pas, vamos fent camí i bueno, nadant-lo. I nosaltres, Javi, que vaja, no va ser una victòria, però gairebé, perquè minut 94 estàvem perdent per 0-1 i Marc Medina, que va fer el seu 6è gol aquesta temporada, i quan ja tothom es pensava que anirien cap a casa amb la cua entre cames, i com diu en Bartolín, 6 punts i ara 6, no? Sí. Jo crec que va ser un final d'aquells apoteòsics, no? Apoteòsics perquè ningú... Bueno, jo crec que no és que ningú no s'ho esperés, perquè aquell pal de barrera, aquell cop de cap també a les últimes, jo diria que quasi... Jo diria que menys el delegat de Terrassa, que no sé què li passava amb l'àrbitre, que havia fet 2 o 4 minuts, no sé què passava al final amb això, jo crec que al final... De fet, Javi, el tècnic del Terrassa, l'Agustín Vacas, es va empipar molt perquè el delegat del Palamós va mostrar el cartell amb el número 3 i realment es van afegir 4 minuts, és a dir, si l'àrbitre hagués fet cas... Jo, em sembla que vaig veure 4 minuts, el Luminós. No, va avisar. 3 minuts? Vale. No, però van avisar de que havia uno más. Sí, pues ja està, jo crec que... Benvingut a aquest minut afegit, tant que sí. Que Bartolín fins i tot va saltar del seient, amb el seu Megaman Mini. La vaig alegrar tant, de veritat, de veritat. A l'últim minut, allà, i pum! Mira, ara que busques xicot, escolta, hi ha molts jugadors a la plantilla del Palamós, No, pero que a mí me gustan las chicas Ceci. A veure, Ramon, sisplau. És que amb el Bartolín tinc un caos mental. Es que no sabe ni qué soy, no. Sí. Y soy un chico, Pensava que li anava... De verdad, no está muy bien de la... No, és que 80 programes Bartolín crema molt, Ramon, la pastillita. Si me permetiu, els espectadors i tots vosaltres, jo te vull fer un incís de l'entrevista que has fet abans amb Bartolín, no? Perquè dic que n'havies tingut... Ha sigut un atracament, No havies tingut cap famós aquí al programa, perdona. Un servidor té un cromo panini, o sigui que... Sí. Cuidado, o sigui que... Un cromo panini. És un... Cromo personalitzat. Només es va fer un, no? Perquè el compressis tu i prou. Només el tinc jo, però bueno, el tinc. Ha sigut el cromo més buscat de la col·lecció, No l'han trobat, però només he trobat un, però bueno. No, sí que s'ha trobat més normal. Molt bé. Javi, veig aquí un butlletí que m'agrada molt veure. Un butlletí, efectivament, un butlletí que vam sortir en portada, no vam cobrar res, no? No, hem de parlar. El butlletí dels 80 Gol Esport, no? Sortim aquí tot l'equip, la Laura aquí que estava... Vosaltres a vegades no la veieu, però la Laura treballa molt darrere les càmeres, en Javi també treballa molt darrere les càmeres, perquè surti aquest programa no són només el que sortim aquí davant, sinó que darrere les càmeres hi ha molta gent que està treballant, que s'ho està currant. Aquí només els que donem la cara no fem absolutament res, són ells els que posen el programa. Aquí només anem aquí a venir els diaris i els altres són els que fan la feina, o sigui que... Hi ha d'haver, jo crec que avui, quan acabem el programa, jo crec que la gent de darrere càmera també té que sortir, no? Sortirà després, sí. Però bueno, avui ens costarà molt entrar en matèria, Ramon, avui ens costarà molt. Sí, avui ja ho veurem.
Molt bé. Javi, de fet podríem explicar del partit que va debutar també un dels nous fitxatges, Jacob Akonon, un jugador africà, concretament de Ghana, que vaja, durant la primera part de la Lliga no va jugar, sí que va entrenar a Alemanya, però va jugar tots els minuts i no va fer malament. Gens malament. A més, tinc me sembla un sobrenom que li han posat al vestuari, que li han posat el nou un Titi de Palamós, o sigui que... Un Titi, vale. Sí, m'agrada molt aquest. A mí también me gustó bastante, ¿eh? Claro. A mí también, estuvo muy bien, corrió mucho y se lo curró. Quin és el teu jugador preferit? No sé, la verdad, no sé lo... A ver, yo... A mí me gustan todos, la verdad, me gustan todos. La verdad, no voy a decir nombre, ¿eh? Me gusta el Fútbol Club Palamós. Molt bé. Ara, ha quedat bé, eh? No s'ha mullat. Ja estic cansat, ja estic cansat. Nosaltres ens mullem i sempre es piquen, No ens hem de mullar més. Home, però si os pican bé, també, eh? Si tu mires així també té raó. Bueno. Ernesto, que a ti tu mujer te pega y te gusta. Sí, bueno, aparte la tengo cerca normalmente. Hola. Vamos en materia, que esto es professional. Avui serà difícil, eh? Avui serà molt difícil. Bueno, 80 programes, jo crec que ja som bé. Sempre fem programes que diuen que som els serios, no? De la tele, doncs jo crec que avui ens diran que som maracachondos, però bueno, mira, truquejant. Nosaltres fem 5 amb vosaltres. Veus? Mira, 5 programes de bàsquet, mira. Està molt bé. Sí, que va bé. Contents, sí. Doncs, Javi, dir que el Palamós, tot i aquest empat a 1, és cert que en les últimes jornades ens costa més guanyar, però vaja, hem fet una primera volta tan bona que ara mateix ens trobem entre els 10 millors classificats i, vaja, en principi no hem de patir per la permanència, a veure si el camp del Sant Andreu, diumenge que ve... Atenció, perquè jo crec que el Terrassa és un dels equips, diria que amb millor pressupost de la categoria. Van donar la cara a la segona part, jo crec que el Terrassa pràcticament no va quedar manzana, jo diria, no va haver cap ocasió així clara, o sigui que el Palamós es va volcar l'atac i va intentar anar pel partit i jo crec que hem d'estar orgullosos de l'equip com es va comportar, va treure tot l'orgull, després d'encaixar un gol que semblava com una llosa a sobre, que dèiem, ja hi som, però jo crec que l'equip va treure tot el que tenia dintre, no? Jo crec que també agrair a la gent que amb el fred que feia a l'estadi i el vent que feia a l'estadi estava allà intentant animar l'equip i jo crec que s'ha d'agrair també a tota la gent que va venir. Sant Bartolín també va ser a la grada, que va ser un dels que va saltar amb aquell gol a l'últim minut i jo crec que s'ha d'agrair. Molt bé, i també, Javi, si et sembla, comentar que aquest cap de setmana també ha debutat Joan Bayona, el porter del Palamós, i ho ha fet sense encaixar cap gol, i a més el seu equip ha guanyat a l'Inter Escaldes, i ha guanyat per 7-0, que no està gens malament. A veure si el trobarem a la tercera divisió l'any que ve. Estrany, Bon debut, de moment, sense encaixar cap gol, i el seu equip, l'Inter Escaldes, que de moment és el líder d'aquesta categoria. I ens alegrem molt per en Joan, que li vagi molt bé en aquesta etapa i que s'ho mereix, tant que sempre. Molt bé, Javi, hi ha alguna cosa més de... Nosaltres també tenim el nostre futbol base, volíem tocar el futbol base. Per desgràcia van tenir la derrota del juvenil A. Sí, el camp de l'Arenys de Mar, 1-0. 1-0, però jo crec que l'equip té un bon equip, és un equip per estar dalt, ha tingut una petita ensopegada, però bueno, a veure si la setmana que ve, a veure si aconsegueix... Ja lo veràs que sí, ja lo veràs que sí. Amb aquesta possibilitat segur. Se queda con ella, ahora está marcando este club de España.
Doncs aquests eren els resultats del futbol base de Palamós i la pròxima jornada, aquest gran planter de futbol base que tenim. T'ha agradat o no? Sí. Sí, eh? Me ha gustado mucho, la verdad. Tenim una nens aquí darrere, aquí al camp Josep Masot i Sais. En Bartolino va jugar de petit amb el futbol base? Sí, yo soy muy deportista. Veus? De què jugaves, Bartolín? Yo de centro. De centro, de delantero centro. Sí, porque la puedo meter por delante, por detrás. Bueno, vamos a dejarlo. Vamos, sí, vamos acá. Sí, porque Sí. se nos va de la mano. Anem a mirar més classificacions, com ha quedat aquesta classificació de tercera divisió. Continuem aquí al Gol Esport, som els del Debat TV en aquesta edició número 80. Avui estem d'aniversari. Un Palamós Club de Futbol que aquest proper diumenge torna a tenir partit de Lliga, visitarà la ciutat de Comtal, visitarà Barcelona i jugarà a l'estadi del Narcís Sala. Atenció perquè aquest cap de setmana el Narcís Sala, com a balaïdos, Bartolini i Ernesto, no sé si heu estat al cas de la primera divisió de futbol. L'Aurelita de... Això mateix, sí. Se ha caído para abajo. Per culpa del fort vent, Sí. es va suspendre el Celta Real Madrid. Sí, Què vols dir? Que... Doncs que al camp del Narcís Sala, l'estadi que visitarà precisament el Palamós Club de Futbol aquest proper diumenge, doncs també ha viscut una situació similar i precisament en aquell instant, en aquell moment, doncs s'estava jugant un partit, estava jugant el juvenil del Sant Andreu i curiosament va caure una part de la teulada, va caure un tros de plàstic. En el temps, imagina't com són les coses, va caure en el temps de descans, és a dir, en aquell moment no s'estava jugant i no van haver de lamentar cap dany personal, això és l'important per l'Olímpic. Doncs aquest cap de setmana es podrà jugar el partit, suposo que els operaris pujaran fins a la coberta, Ernesto? Sí, no ho sé, però bueno, a veure... Tu, Bartolín, si tens intenció d'anar al camp del Sant Andreu, si de cas no et posis per sota la coberta. No, yo creo que lo van a arreglar y todo va a salir bien, seguramente. Molt bé, doncs un Palamós que intentarà tornar a guanyar el camp del Sant Andreu. ¡Palamós!
amb l'ajuda de Bartolín, Sí, que senyor, Bartolín. potser anirà al camp del Narcís Sala, Vamos a ver, vamos. Potser. A veure. Doncs un Palamós que ha jugat 13 partits com a local, amb un balanç de 5 victòries, 6 empats i només 2 partits perduts a casa. Per tant, pues muy bien. és un equip, Bartolín, que li costa perdre a casa. Sí. L'equip de Joan Mármol és un dels equips més potents a casa. Només 2 equips han estat capaços de guanyar-nos aquí a l'estadi. Un va ser l'Olot, que és el líder, intractable, ens guanya 0-2 i després aquella ensopegada inesperada, el Vilassar de Mar ens va guanyar per 3-5. Però vaja, des de que Bartolín ve a l'estadi... Parece que la cosa va funcionando, porque las chicas se ponen más emocionantes, Claro, ¿no? Con claro, mi llegada y animan más al equipo y con las animaciones los jugadores van a saco y así ganamos. Amb l'efecte Bartolín, és l'efecte Bartolín. És l'efecte Bartolín. Molt bé, doncs a veure, continuem en aquesta edició tan especial del Gol Esport. I vaja, doncs comentar també que hi ha un canvi en la llista de màxims golejadors del Palamós, ara en solitari, doncs qui l'encapçala? Bartolín, amb 0 gols. No, el màxim golejador del Palamós, Marc Medina, qui la temporada passada també va ser el Pichichi, va marcar ni més ni menys. ¡Medina! Estamos contigo. ¡Estamos contigo, Medina! Doncs Marc Medina, el Pichichi del Palamós. La temporada passada també màxim golejador amb 13 gols, ara ja en porta 6. Es muy bueno. I desempata amb Bagi i Jaume Duran, que tots dos en porten 5. Un Marc Medina que va entrar a la segona meitat del partit d'aquest diumenge, al minut 68, i vaja, Marc Medina, que té la sang, té el gol a la sang, doncs va demostrar que és un gran golejador. I vaja, també dir-vos que abans del partit, el Palamós en va jugar un altre, vaja, no abans del partit, sinó entre setmana, el Palamós va jugar al camp de l'Ametlla de Mar per la Candelera, on hi va ser també l'alcalde del nostre municipi, Lluís Puig. Bartolín, no sé si tens l'oportunitat de... Yo sí, yo lo conozco. Va fer el pregó, com ens diu Ernesto, Lluís, Una salutación a Lluís Puig, ¿qué le dirías, Bartolín? pues que tenemos que hablar, ya hemos conectado, bueno, conmigo no, con mi prima la Cimbia Miergo, no sé si la conoce. ¿Cimbia? Sí, sí, es que no sé decirla. Es una chica muy guapa. Sí, así, rubita, muy simpaticona. Pues Lluís. Tráela el próximo día. Que tenemos que quedar, Lluís, que tenemos que quedar. Guapo, es que el alcalde. Sí, sí. Sí, sí. Bueno, sí. Li anava a dir Bartolín Puig, no, Lluís Puig. Molt bé, doncs nosaltres de seguida tornem amb molt bon humor des d'aquí, des del Gol Esport, amb Bartolín i amb bàsquet. Bàsquet! Va haver bàsquet del bo, bàsquet de formació i bàsquet de competició! Aquí estem, una jornada més de bàsquet, bàsquet de formació, bàsquet de competició en el Palau d'Esports, Pavelló Municipal d'Esports de Palamós i fora també, perquè els nostres equips, que són 11 en total, compiten en diferents competicions. Comenzarem con el senior, con el de primera catalana, pero abans vamos a hacer un apunte que la semana pasada no nos va a caber por temps, ¿vale? Aquí está el apunte. Bueno, he de felicitar desde aquí, desde el espai del Club Esportiu Bàsquet Palamós, en atletisme, 2 medalles de plata para l'Associació Atlètica Palamós al Campionat de Catalunya Promeses. A la pista coberta de Sabadell
se les van penjar Clàudia Illa en els 400 metres lissos i Víctor del Río en triple salt. D'altra banda, en el control cadet, Marta Galló va registrar un temps de 43 segons en els 300 metres i 9 segons 56 centèsimes en els 60 metres tanques. Ambdues són millors marques personals i mínimes pel Campionat d'Espanya. Felicitats, noies i noi. Bueno, pues felicidades a Clàudia Illa, a Marta Galló y a Víctor del Río. Dicho esto, pasamos al Primera Catalana y ponemos las imatges. Comenzaron molt malament. Un marcador de 0-11. Aquí podéis ver las imatges. No entraba la canasta, no entraba. Y luego cambió todo. Cambió hasta quedar 88 a 76. Vais a ver también ahora una entrevista de Xavi Sáez. Bueno, más que una entrevista, las conclusiones a las que él ha llegado después del partido, que hemos ganado, y como podéis ver en las imágenes, pues con bastante solvencia. Aquí veis a Moja Yachi, fent un tap, y bueno, pues estuvo bastante enchufado, como todo el equipo. Todo el equipo estuvieron Rubén Farró, Fran Joanola, Albert Jordà, Guillem Gubert, Marc Latorre, Andreu Iruela, Alex Latorre, Moja Yachi, Aniol Iglesias, Dani Nicolás y Víctor Parejo. Jugadores acompañantes fueron Pere Ureña, David Rojas y el coach técnico, como siempre, Xavi Sáez y Salvi Bofil. Y estaba Pepe Ebles. Turnem de las imatges. Pues como siempre, gracias a... ¡Hola, Ernesto! ¡Hola! ¡Uy, qué guapo! ¡Uy, qué rico! Me viene a visitar la Silvia Mielgo. Bueno, que creo que ya conocéis a algunos personajes que ella tiene, ¿no? Has estado aquí antes, ¿no? Sí, he estado. Bueno, no he estado bien yo, ¿eh? Ah, ¿no? Ha estado mi primo Bartolín. Ah, vale. Es que siempre que está él, yo no lo puedo ver. Bueno, No lo veo nunca en directo. Debe ser, ¿por qué será, no? No Esas me- cosas de las coincidencias, ¿no? No sé, no tengo ni idea. Bueno, me vas a disculpar que estoy haciendo Sí, el sí, básquet. tú tranquilo. Bueno, sigo haciendo el básquet. El altre equip sènior va jugar en... Bueno, sabéis que está en la territorial gironina y va a jugar contra el Vilablareix, que le va a tocar aquí en el pabelló, y va a guanyar 86 a 62. Està segon de la categoria, detrás de quart, y bueno, pues alegría, felicitat y poco a poco vamos fent. Siguientes equipos, tengo los junior, el masculí y el femení. El masculí va a guanyar fora en quart, al primer, 50-57, de 7 punts, i està segon de la categoria, Toma amb 2 ja. punts. Sí, senyora. Va bé, el júnior. I el júnior femení va perdre de 3 en Caldes de Malavella, 56-52, però continua... Primer! Sí, empatats a punts. Bueno, pero está muy bien, Pero está muy bien, sí. Bueno, luego pasamos a los cadetes. Los cadetes han recibido un correctivo en casa contra el Sant Feliu. El Sant Feliu va a jugar bastante bien. Nosotras también. Vamos a poner imágenes para que lo veáis. Comenzó el partido y como veis, bueno, un poco de despiste. Correa le dan un palmeo al balón. Lo coge Víctor. Víctor parece que está enchufado, se va a la canasta y mete canasta. Esto prometía, estábamos ilusionados, el público estaba contento, pero bueno, al final lo vamos a perder. Bueno, no pasa nada porque seguimos entrenando y seguimos creyendo que el baloncesto es formación, lo primer, y después pues competición. Y vamos a perder de, bueno, 36-75. Pero va a haber buenas jugadas y va a haber actitud positiva, como podéis ver en las imágenes. Y bueno, pues nos damos la mano y continuamos, como hermanos. El infantil masculí va a jugar contra Lloret, aquí en casa, 71-53 va a guanyar. Sigue segon en la categoria. El infantil femení va a sortir a Caldes de Malavella, va a guanyar 31-57,
57, o sea que són molts de punts, Home, ja. però bueno, no és important, perquè és baloncesto, és bàsquet de formació, saps? Y bueno, el Bueno, número pero es es importante guanyar, pero tampoco hay que poner siempre el acento en esto, sino en participar, aprendre, respecte, regla... Jugar en equip... Jugar, ahí està, important. Però és important guanyar, a mi m'agrada guanyar, que quede clar. Però bueno, si perdem, ens fem més forts, també. També, perquè agafen com la cosa de estoy acostumbrado a perder... No, si hem d'anar 3 passos enrere, és esbranzida per tirar més ràpid endavant. Tu l'has dit! Un tropiezo és un avance. Clar. Molt bé, sí senyor. Molt bé, Ernesto. Gracias, Silvia. Seguimos, el preinfantil masculí va jugar contra la Garrotxa de Sant Joanenc, el negre. El negre jo, no, el negre el Sant Joanenc. Bueno, tu també. Jo també, vale. Una mica. Va Jo quedar blanca. 38-71 i, bueno, pues va perdre, però ahí està. Lluitant fin de setmana i entrenant cada dilluns, dimecres, divendres, quan toca. El mini masculí contra el Blanes negre, otro negre. Sí. Bueno, i va quedar 40-42. Molt empatat, no? No, va perdre de 2, però està, bueno, ahí està la categoria, és el primer. Molt bé. Vine a visitar-los i a 2 punts. O sigui, tampoc va dir que va guanyar de molt. El mini femení va jugar contra el C7, va perdre de 50, 24-74, i bueno, pues vamos fent. I el Verges va guanyar el premini femení, no, va perdre con el premini femení en casa de 50 punts. Punts. 6-56. Y bueno, pues ahí vamos, haciendo baloncesto, haciendo camino, básquetbol de formació, bàsquet de competició, estem contents, estamos en el 8º puesto en la categoría en primera y vamos fent. Molt bé. Como habéis visto, ahora hablarán los entrenadores y nos contarán lo que ha pasado esta semana. Fosset en defensa, sobretot a nivell de concentració, se'ns ha fet un parcial de 11 punts en contra, 11-0. A partir d'aquí, bueno, l'equip ha fet un canvi de mentalitat a nivell defensiu i hem començat a treballar molt més a nivell defensiu i bueno, hem pogut posar-nos a sobre i a partir d'aquí bueno, hem pogut gestionar el partit prou bé. Moltes gràcies, Xavi. Ànims. Bueno, y turnem. Turnem. Como siempre, agradecemos a jugadores, jugadoras, afición, familia, asistentes que conducen, animan, consuelan, abrigan y acompañan en todas las categorías a todos nuestros jugadores. Y ahí estamos, animando hasta el final. Bàsquet de formació, bàsquet de competició. Creemos en el Club Esportiu Palamós y estamos con ellos, con el de básquet y con el de fútbol, que ha quedado empate a 1 y yo he cantado el gol. ¡Gol! Bàsquet de formació i bàsquet de competició. Aquí, donde? En televisió de GA. Silvia Mielgo, ¿qué haces aquí? Cuéntame. Ay, sí que sentara. Cuéntame qué haces aquí. Pues mira, tú y yo trabajamos este juntos. es Nini, esto hay que dejarlo claro. Este ratón que vemos aquí es Nini, que normalmente es arrastrado por Bartolín. Y cuéntame, no sé. Pues mira, como no habla, ha dicho, bueno, me voy a poner encima del micro, a ver si se me escucha mejor. ¿Cómo es que te ha dado por venir a visitarnos? Ay. Bueno, yo sé por qué te ha dado por venir a visitarnos, No. porque nuestro director... Hay palamosinos ilustres por ahí. Un palamosino ilustre, una palamosina ilustre, que vingui. Y aquí estás. Y aquí estoy. ¿Te sientes palamosina ilustre? Oh, i tant. ¿Sí? Jo de tota la vida soc palamosina. Ara, il·lustre no sé què vol dir. Ilustre, vol dir, si estàs representant al poble, no sé, Ui. y si la gent del poble se siente identificada con lo que tú fas.
No ho sé, això no, Jo no t'ho puc dir. penso... Jo sí te lo dic. Jo penso que sí. Ara, dime tu lo que recibes de él. Buah, jo estic superagraïda de... primer d'estar aquí. I del meu poble, de la gent, de tot, del passeig, dels carrers, de tota la vida, de la gent, i clar que sí, jo estimo el teatre i això és el que jo vull, trobar un lloc en aquesta professió, que és molt difícil, Ernesto, tu ho saps, perquè també ets actor, i això. Ilustre, pues Bueno, no sé. bueno, no te centres tampoco en ilustre. La cosa es, ¿has sentido el cariño de la Jen a raíz de ir al... No sé si se puede, lo puedo decir, Sí. ¿dónde has estado? Sí, ¿no? Acaba de estar, Silvia Mielgo acaba de participar en Got Talent. En Got Talent es un lugar en el cual... En un lugar. Sí, un lugar, un programa al cual se va a mostrar una serie de cualidades que tú piensas que tienes y que te juzguen. Ya el solo hecho de que te juzguen otros, pues es una cosa que dices, bueno, se van a poner a juzgarme ahora, me van a destrozar. Pero bueno, cuando tienes ganas de ir y probar, vas y pruebas. ¿Y qué pasa? Pues genial, yo estaba atacada de los nervios y fui y bueno, yo es que me quiero mucho a mis personajes, ya lo sabes, y para mí es como si existieran, ¿no? Bueno, de hecho existen, hemos visto uno aquí hoy. No, pero... Bartolina estaba aquí, Nini es físico, está aquí. Sí, está aquí. ¿No? Pero no sé, sí, yo estaba atacadísima, pero solamente que me valoraran mi trabajo como actriz ya es lo que yo quería. Y que el público estuviera de pie, gritando Bartolini y todo, y que, no sé, fue un momento, fueron 8 minutos, pero esos 8 minutos súper emocionantes para mí, ¡buah! Y si hice reír y después hice llorar, por lo menos emocioné al público, aunque sea a base de risas, y aparte que tengo sentido del humor, y tenemos que tener más sentido del humor, reírnos de nosotros mismos, que hace falta. Yo estoy totalmente de acuerdo contigo y ya para terminar, no quiero alargarme tampoco, me encanta que estés aquí, que nos cuentes todo esto. ¡Ay, caballo! ¡Ay, qué nervicura! Bueno, la cosa es, yo te voy a decir para que tengas no pasa nada, para que tengas la sensación de alguien que te ha visto. Yo lo vi porque sabía que ibas a estar, lo vi por ahí y lo vi con mi compañera que anda por aquí y te lo puedo decir. Hubo momentos en que no podía verlo porque yo sé la seriedad con la que tú te tomas tu trabajo, ¿sabes? Y digo, la van a destrozar. ¿La van a destrozar? No la van a destrozar, van a destrozar a Bartolín, porque tú has subido con Bartolín. Y luego cuando pasó lo que pasó, yo me sentí muy bien. Después de esa emoción que me cogió y ese miedo, no sé qué, me sentí muy bien porque dije, bueno, han valorado el trabajo de una persona que trabaja en esto y quiere hacer esto. Sí. Bueno, muchas gracias. No me quiero enrollar más. Que te aprecio esto mucho. es para ti. Yo lo sé. Perdona, habrá que acabar. No, perquè jo vaig dir... No. A ti també t'aprecio. Oh, que mala és l'envidia. Oh, que mala és l'envidia. Jo De verdad. vull dir el mateix que ha dit Ernesto, Ai. com a director d'aquest canal, director d'equip, volem donar les gràcies a la Sílvia per venir aquí a aquest programa. Sí. Jo crec que a l'edició 80 no podíem portar ningú personatge més important que no podem més. Estem molt contents d'estar aquí i jo crec que avui, Ernesto, és un programa especial, és un programa especial. Tenim, jo crec, me sembla que tenim per aquí un pastís que estan preparant a les muntanyes. Pastís? Sí. Ara ve. No, jo crec que sí, que tenim aquí un pastís. Bueno, yo lo que voy a decir es que ya para cerrar el baloncesto, Sí, ¿no? porque hay que decir que Silvia Mielgo está en el joc del bàsquet de formació i de competició de la TVDG, també del fútbol un poco. Oh, i tant. En el fútbol ha estado Bartolín y está bé, y aquí está Silvia Mielgo. Toma ja. I Ernesto. Atenció perquè aquí està el pastís que ens mereixem tots pagar. 80! A veure, sortim tots. Mari, obre el plano, que sortim tots. Mari, obre i surt. Perquè jo crec que, bueno... Sí, sortirem tots? Estem a punt del 100, A punt del 100, Broma, Vinga, va. Tiro el papel y ya es la seña para soplar. Vale. 1, 2 y 3.
Ole! Felicitats! Bueno, ara nosaltres... Ara a menjar-lo, Ara anem a menjar-lo i nosaltres... Sí, no? ¿Estamos grabando esto? Sí, Ara és el moment de dir que és de mentira i no menjarem res. No, s'ha fet amb molt de carinyo. I hem de felicitar a la cuinera, No l'has dit res a la cuinera. Ostres, perdoni, Un petó a la cuinera, perdó! La Clara ens ha fet aquest pastís com el va fer els dels 50 anys, Va fer un pastís, els de 80 també els va fer. I hi haurà pastís del 100 aniversari, I el que passa que poder canviarem d'escenari, però no diguem res més, que ja l'estem liant, Bueno, doncs res. Gracias por estar ahí. No m'atimaràs això! No, Silvia, no va a pasar nada. Volem agrair a la Sílvia per aquest 80 programa aquí amb vosaltres. Ha sigut un plaer, de veritat, de veritat. I a vosaltres, doncs, fins la setmana que ve, edició número 81, continuarem tots igual, no sé si més vells o més joves, jo crec que més vells, sobretot en Ramon. Sí, home, Tinc la meitat aquesta. Será la sexta del básquet, del Club Esportiu Bàsquet. Digue. Dic una coseta, el dissabte 18 d'aquest mes, de febrer, hi ha la presentació de Carnaval a la Gorga a les 11. Estaré jo amb 3 personatges meus, amb gent de gespa també, cada equip un petó, i és el primer any que es fa aquesta presentació, així que us espero a tots. Moltes gràcies! Adéu! Que vagi bé, adéu-siau! Adéu! Gràcies!